És èpic. Molt èpic. Un gran tresor de l'anime. I encara tenim estiu per gaudir-ne. A l'agost estrenem aquestes 5 pel·lis. La dels murmuris. El castell al cel. La de la Mononoke. La Nausica. I el castell ambulant. Cicle Ghibli. Aquest estiu a la plataforma 3CAT i al Super 3.